Tornem al dijous i ho fem en la setmana en què es complixen 20 anys de la construcció del carril bici a Sant Vicent. I tu, què opines? ¿Ya? Ay, qué machors. Nosotros un carril 20 bici. anys. Pues que ja deurien de renovar un poc, perquè jo visc allí, jo visc per allí, jo passeig quasi tots els dies, vaig en la gossa i sí, és de veres que ja deurien de renovar un poc. 20 años, yo creo que no hace tanto. 20 años justo ahora, esta semana. Pues, hombre, yo estaba trabajando todavía y recuerdo de a lo mejor un fin de semana de ir y ver un trozo más y así. Home, claro, para anar a córrer sí que l'utilitze, vale. Para anar a córrer l'utilitze. Més o menos que o sea, una vegada a la setmana. Una vegada a la setmana, antes més, antes 2 o 3, ara una vegada a la setmana, vale. I què te pareix? Com està? Bé, home, bé. Igual fa falta reformar un poquetet, no? Però bueno, està molt bé. Sol és que estaria bé que fora tot d'asfalt per poder anar les persones per l'asfalt i els carrers, per supost, però bé. Suelo ir muy poco a San Vicente, pero lo veo un poquito deteriorado. Y eso pues está muy mal, siendo que Liria es un pueblo grande y que tiene mucha cultura y mucho tal. Me gustaría que lo arreglaran. Claro, mis hijos dentro de la edad también comenzarán a ir por ahí, que les gusta mucho los paseitos así de naturaleza y tal. Me gustaría pues eso, que estuviera un carril en perfectes condiciones i que no hagi accidentes. Sí, perquè n'hi ha molts llocs que està alçat, que a lo millor vas en la bici i tens que anar esquivant, entonces sí que se deuria. Però teniu que dir que els ciclistes tenen que anar per el carril bici, que jo conduïs molt i no van per el carril bici. Si se fa és per anar per el carril bici. Tu te'n recordes de com estava abans? Jo visc allí. I de les obres? Jo conec aquesta zona perquè jo abans no estava l'autovia, no estava res, entonces jo creuava la carretera i tenia la sèquia. Nosaltres, de fet, anàvem allí, era la nostra piscina, entonces, clar que ho conec. Jo porto allí 47 anys. I quedes en amigues o algo i aneu a caminar? O Sí, per això t'ho dic, perquè anem en els carros, en els nanos, i si anem per el carril bici molestem a les bicis, i si anem per el carril que se suposa que és per les persones, pues no avancem en la gravilla. ¿La utiliza? Hombre, que se lo utilizo, claro, ¿Cómo? Pero- Cuéntenos un poco, ¿qué pero hay? no en bicicleta, andando. Andando voy pues casi 2 veces a la semana. Anar en bici sí, i per anar a caminar jo vaig per el camí perquè el carril bici no se deu d'anar, però sí que l'utilitzo quan tinc la bici, sí. El carril bici, però caminant, en la bicicleta no. Però sí que sols anar a Sant Vicent? Sí, a muntó.